Venga, ahora sí. Aquí estoy un 10 en la palabra. ¿Qué tío? ¿Culos? Tú puedes tirar por las venas. Vamos, ya lo fai. No puedo abrir como la mojada. A ver, vamos a entrar para el otro, porque tiene que ir. Ya. Es una pérdida de temps treure-les. ¡Collons! No te digas coño, ¿eh? ¿Qué? Amb lents, que se fa buscant, fa i... Oh, oh, oh!
Amb aquesta, tio, baixo per aquí i dius, quina merda és aquesta. A veure quan puc tirar encara. No puc quedar al peu. Pues sí. Collons. Puta! Me veig que les quàmics de Montblanc. La pedra ha sortit, tio, si és una pedra. Sí, ja l'he vist. Jo m'he sortit de la traçada. Ah, anava bé, tio, anava bé. Anava superbé, tio. Tenim la doble tina, que dic jo, si tu la veus d'aquí, això, ho domines de puta mare, eh? A partir d'aquí. A partir d'aquí fins baix, ja veurem el que és. Sí. Aquí ja... Ah. Aquí una trec baixo millor, eh? Que et ve aquí, eh? I m'he quedat un moment que dic... M'ha semblat que és per aquí. M'ha semblat que és per aquí. Diria jo. És la mula. He dit el tos, he dit la guerra d'any fa. Pues no creguis, me queden dos dies encara. Queden dos dies? Ah, puta pedra. La piedra del demonio. Del demonio.
Yeah, enduro. Tothom em veu mort, per què em veuen mort? No has vist? La pedra davant. La pedra m'ha picat amb el rol davant. Oh! I m'ha escupit. M'ha tirat cap a l'esquerra i ha dit, merda, que me'n vaig avall. I ja vaig deixar una foto, tant de tio. Joder, tío. He pillat per dos llocs. Ara faré un dominguero, ja ho veuràs. Fuà. És que amb un peu també és xungo, eh? Ja tinc el meu pàrquing, ja. Què va, tio, jo baixo millor amb l'enduro. What? What? No veig res, tio. Baixa bé, amb aquesta, tio. Amb aquesta? No. No, però no. No m'has gravat quan he baixat, o què? Home, clar que t'he gravat. Vaja, està fent.